record d'infantes, sempre recordaré la Teresa. I després els amics que van conèixer allí em demanaven per què no fas una exposició? No sé què, tal. I al final la van fer i ja van traduir tots els títols que estaven naturalment en castellà, però ja van posar tots els títols en valencià, es van traduir ells, ja van col·laborar, no? I ja a partir d'ahir vam començar a fer exposicions, que aquest primer any ja vam arribar a fer-ne en setembre una en París, però en el carrer. I a moure's per ahir, no? O sigui que cada viatget o cosa que fèiem anàvem, o sigui que normalment tots d'uns 600. En l'any 69 ja era un cupé, 50, però entonces eren uns 600. I anàvem 4 i tots els quadres i tot dins, no sé com cabíem. Imagina si érem ignorants que se n'anem a París a exposar. Teníem 10 dies de vacances, m'imagino. I arribem a París, clar, no van trobar res. Al final vam agarrar i davant del Sacré-Cœur, en Montmartre, hi havia la part de baix, hi havia una carretera asfaltada i unes baranes i jardí, tot això. Vam agarrar els 600 allí, vam posar allà davant, vam treure tots els trastos, vam posar fils i en pinces vam fer l'exposició allí. I vam vendre 2 o 3 allí mateixa. Ja duíem els catàlegs i tot fets del coi, no? I octavilles, que també repartim per dos puestos, no? Però, clar, naturalment, allí en la galeria diu, bueno, si parlem de si un any o 2, o normal, o de si 3, si els interessara, no? Com un record d'infantes, sempre recordaré la Teresa, ballant del bal. Des del principi tens una vessant compromesa, no? Sí. Compromès. Suposo que això ve un poc del franquisme, també és una... Sí, de l'antifranquisme. Efectivament, una reacció al franquisme. De fet, en aquella època nosaltres ens educaven el més mal que podien, o sigui, dins de la religió i dins de les normes i tot això, no? Jo anava a una escola que no era ni estatal com la de l'Ovidi, de l'escola de Ribera, era una escola particular, però era tac i mecanografia, que estava al carrer Sant Francesc. Era una escola de 2 professors que havien obert una escola. I era una escola de gent pobra, no? On estava? En el carrer Sant Francesc. Electrodomésticos Jordà, d'enfront. L'entrada era una sabateria. Entraves per dins de l'entrada que era la sabateria i al fons hi havia un passadís llarg i entraves cap allà darrere. Però eren escoles que no tenien ni calefacció, ni passaven més fred. Tots els xiquets tenien prunyons, en les orelles, en els peus i en les mans. Per més fred que cada coca. I ahir vas conèixer el Vili? No, el Vili el vaig conèixer més tard, ja, quan jo ja estava pintant des de molt jove, no? Però ell ja feia coses de teatre, perquè Alejandro i Roc i això estaven més pròxims a la cassola, jo també un poquet, però no tant. Alejandro sí que col·laborava constantment en la escenografia. I ells ja coneixien l'Ovidi i es van conèixer entonces que anàvem al meu estudi i a provar cada disquet que feia, les cançons que anava fent, i tots opinàvem allí i tot això. Cantava allí les cançons? Sí. Jo cantava, mira el que tinc preparat, no? I fèiem quasi sempre la nit que venia a l'Ovidi, però aquesta nit passàvem tota la nit allí, escoltant tot, i xerrant. Els últims fets amb algú que estimés, abans que un bombardeig la tornes boja. A mi la pintura o l'art sempre m'ha interessat com un mitjà de comunicació. La meva forma millor d'expressar-me, crec que m'explica millor pintant que contant bobais, no? I pensa que serveix per això. El que passa és que hi ha molt interès en que no sigui així, perquè el qui mana vol que la pintura sigui una cosa decorativa, que no diga res, que tal, que es pinti retrats de les dones boniques i coses d'això, no? Però a mi això no m'interessa, a mi m'interessa més
el fons de les persones i les inquietuds, el que volen, el que busquen, i que tots tenim que tenen la responsabilitat política que ens pertoca com a éssers humans. O sigui, això no es pot deixar un altre. Fuster ja dia, la política la fas o te la fan. Igual, com les conferències les dones o te les donen. Pues, t'has de comprometre i saber el que vols, i és la manera de que la humanitat va evolucionant. No? Ara, des dels poders el que interessa és que la gent, els treballadors que vegin el futbol, que facin el vermut i s'embufen i que no pensen en res. No? I el que cal fer és tot el contrari. O sigui, emprenyar prou, donar-los pel sac i no deixar-los que ens manipulen. Sí, se nota que tens molta denúncia social en tota la teua obra. També a nivell internacional, inclús també reivindiques algunes figures històriques d'altres puestos del món, no? Per exemple, tenim a Mandela, hem vist, a Hugo Chávez... Hay cantidad de personatges que, des de Fidel al Che, el Che sí que és un personatge que l'ha fet moltíssimes voltes, de totes les maneres, i Allende, i a molts, no? A nivell internacional, però és que jo pense que jo em considero una persona en un sentit nacionalista, no? Però és que l'internacionalisme no pot existir sense això. Aquí algú diu, no, jo, el nacionalisme, això, no. Ho volen confundir en el nazisme en coses que no tenen res que veure. Però l'internacionalisme només pot vindre quan tu tens consciència de lo que tu eres, no? Si tu no eres d'Alcoi, o d'un siga, de Muro, igual, no? Mai difícilment entendràs el món. Primer tens que voler estimar el teu poble, la teva gent, conèixer les coses, i a partir d'ahir arribarà un moment en què entendràs millor el món i podràs participar de tot això. Entonces és quan eres internacionalista. Però no la gent que diu, no, jo estic per damunt d'això, no sé, això, nacionalisme és... No, és al revés, just. Sempre recordaré Aquí el que passa és que la nació dominant és opressora, ho ha sigut sempre històricament, i sempre ens ha servit per oprimir-nos els altres, no? Per tant, quan eres internacionalista t'interessen tots els països del món i t'interessa tota la gent, però partint de que la nostra és la nostra i que no ens confundisquen, perquè jo voldria la independència del meu país perquè el meu país nacionalment és distint, no per res, i això enriqueix. Té una identitat, una cultura... Simplement, per mi nacionalisme i cultura ve a ser el mateix, no? O sigui que una cosa és conseqüència de l'altra. I si, de fet, no s'entenem d'això, doncs perdem una gran part de la qüestió. O sigui, si no entens la teva història, d'on vens, per què, doncs difícilment sabrem elegir el que volem ser, el que ens agradaria ser o el que intentaríem ser, no? En aquest sentit, estem en un moment històric ara que jo crec que sí que n'hi ha possibilitats, sí que n'hi ha una força que està espentant cap a reconèixer un poc la pluralitat de les nacions que té Espanya i reconèixer la identitat de cadascun. Tu creus que arribarem tot a veure? Per primera volta i en molt de temps tenim, comencen a aclarir algunes coses, encara que segueixen negant-ho molts, i la dreta és molt reaccionària en aquest aspecte. Simplement és que no es pot obligar a ningú a ser una altra cosa, no? Cada un té que ser el que és, no? I no ser millor blanc ni negre, ni verd, ni res, és igual. La qüestió és que tots s'han de respectar i valorar. Per exemple, a vegades ens preocupem de que s'ha extingit una sargantana o un pardalet, o el que sigui, que és molt greu, no? Però quantes tribus desapareixen dia a dia en Àfrica, i això agredides per la cultura dominant, pel capitalisme, no sé què, per la barbària al fi i al cap, no? Quan es perd una llengua, potser aquesta llengua comporta una quantitat de coses que potser nosaltres tenim 20 anys o 200 anys a descobrir-ho, perquè cada
poble, per petit que siga, però potser coneix unes plantes, coneix un remei, coneix no sé què. Potser hi ha pobles que no tenen càncer, nosaltres ho produïm a mansalva. Hi ha una quantitat de coses que, si sabérem aprofitar-les, en vez d'anar a invadir-los, a que es posen tots els mateixos vestits i el mengen la mateixa porqueria que porten els americans on siga. No? Els americans van en pel·lícules, no? Si no fan ja prou això, doncs van a avions, els bombarderos i els barcos i massacren tot. No? Si en vez d'això anaren repartint ajudes, aniríem per ahí i tot el món es voldria, tot el món està esperant que vinguin els americans a ajudar-nos, no? Repartir medicines i metges i tot això. Que al fi al cap és el que fa Cuba, en tan pobreta que és i tan poqueta cosa que és, que 10 milions d'habitants són menys que nosaltres. Imagina't 10 milions la presència mundial que té a diari tots els dies de l'any, no? I nosaltres, si no arriba a ser per Barcelona 92, encara no sabien ni on existia Barcelona, no? O sigui que és els últims anys que se comença a conèixer un poquet la nostra nació, una miqueta, no? Però és que Espanya en això s'ha portat molt mal, o sigui que hem estat cercenant i massacrant contínuament, no? I anul·lant, mentint. Tot el que es conta en la història és la barbaritat més gran del món, no? No té res que veure amb la realitat, no? I no ens respecten, i entonces no sabem per què se'n volen anar, pues, per alguna cosa pensa que és fet, no? Sí, Cuba, per exemple, és un referent en medicina i en educació. Per un mapa del món van ajudar la gent. Si hi ha un tsunami, hi ha un terremot, hi ha el que sigui, els primers els cubans. I porten material que no tenen. I van i munten els hospitals i se'ls deixen. I es claven enmig de la selva o enmig d'on sigui, són els primers i únics que fan totes aquestes coses. No ho han pogut fer en tot, només és ensenyament i medicina, que han pogut destacar molt, però també els han tingut ahí controlats i no deixant-los desenvolupar-se com hagueren pogut. O sigui, han tingut unes mínimes, o sigui, només un tracte normal, no? Ja hagueren pogut estar un poc millor, no? Però és que han estat fotent-los tot el que han pogut, no? Sempre recordaré-la. Per què consideres que n'hi ha en Alcoi és com un crisol artístic que reprodueix molta cultura i molts artistes? Alcoi té moltes coses. Una és que va ser un poble pioner en el desenvolupament industrial i tot això, no? Per què? No és una casualitat, segurament va ser perquè tenia rius que movien les màquines i la roda era més barata o no, gratuïta, manobra gratuïta, no? La roda, no? En aquest temps, els pobles pròxims no podien competir perquè tenen bancals plans, ara és al revés, no? Perquè ara no poden competir en ells perquè tenen bancals plans i barats i terra fàcil a construir, car i complicat, no? I no hi ha molts trossos on poden fer grans fàbriques ni res, no? Però en aquest moment Alcoi tenia just el punt on es podia fer que la roda seguira rodant, no? I a partir d'ahí ve tota una sèrie d'industrials, de gent, i tenim moltes coses a més, o sigui que venim d'una cultura molt antiga, tenim també una sèrie des de les festes fins a tota una sèrie de coses, de tradicions, que tot això aporta una miqueta, d'alguna manera, no? I després que això fa que hi ha una riquesa que en altres pobles no existeix naturalment i és molt difícil que visca la gent de la cultura si no hi ha un poquet per viure, no? O sigui que en un poble on no hi ha res no podia haver un pintor, naturalment. Però en Alcoi ja podien haver, i d'ahir possiblement ve. Després, en el segle XX, a mitjà del segle, uns quants emprenedors que són mig pintors o marxants i tal, comencen a viatjar i a vendre pintura no d'una grandíssima qualitat, però una pintura que nosaltres li diem pintura comercial, que comença a vendre's i que comença a exportar-se en tot el món, no? Que això pràcticament els xinos van acabar a partir del 2000 i pico, no? Portant aquesta pintura
en barcos, no? Però ha hagut un període en què han arribat a haver uns 2.000 pintors o alguna cosa així, o sigui, ha sigut una cosa forta. Quasi totes les famílies, o moltíssimes, tenien una ajudeta, perquè sempre hi havia alguna família, o en la casa, o en... O sigui, hi havia 4 plantes, però en el tercer hi havia uno que pintava i en la planta baixa un altre. I en la casa al costat uno que era un professional que ja venia molt car, i altres que pintaven floretes, o bodegonets, o pardalets, o no sé què, no? O sigui, que una dona s'ajudava per comprar les seves coses pintant unes horetes al dia o alguna cosa. Tot això fa que, d'alguna manera, la gent va coneixent, va enterant-se, va educant-se, o sigui, al final. Sempre recordaré. En el coll de les exposicions va molta gent, i això no és normal. Per una població com la que tenim és algo extraordinari. O sigui que en la llotja estan havent 3 o 4.000 visites per exposició, el qual això és nivells de Madrid o Barcelona en grans exposicions. Actualment estan en aquestes xifres. O sigui que és assombrós, no? I és perquè... I això que no es fem les coses prou bé, que podríem millorar moltíssim, no? Però això és assombrós, i és perquè en el coll hi ha un fons, no? Porta molts anys, la gent que vulguis que no, que pintes un pardalet, t'ensenyes la dificultat que té pintar un pardalet, que no és qualsevol cosa, que no la pinta qualquiera, no? I a poc a poc la gent va millorant. L'ofici de pintor és un ofici molt llarg, o sigui, posem que un metge necessita 6 anys i 4 d'especialització, 10 anys, però un pintor hasta els 20 o 30 anys no sap fer l'ou en un canut. Que necessita uns 20 o 30 anys per començar a tindre les coses clares, per saber pintar un poc bé i poder fer alguna cosa ja. Hi ha una cosa que crida l'atenció. Per exemple, hi ha un niño prodigio que toca el piano a 6 o 10 anys, o el violí, no? Que mira que és difícil, no? Però en pintura mai ha passat això. Un xiquet que als 10 anys pinta bé. Un xiquet de 10 anys pinta com un xiquet de 10 anys, no? Pinta molt bé per la seva edat, però fent postatges i fent coses així. Però quan volen representar, que és el que sol passar, no? Pues és quan la majoria de xiquets es deixen de pintar, no? Perquè no és el que volien pintar una caseta i no saben fer-la, un albret i no sé què, no? I només els pintors que en aquest temps, els pintors xiquets, que en aquest temps són més caputs, o els agrada molt, o insistixen, van provant, però al final acaben ensenyant-se un poquet, no? Però als 20 anys no se sap molt, i a mi em passava, quan tenia 20 anys, els temps han canviat molt, ara tot això és al revés. Perquè quan tenia 20 anys anava a una galeria, i és que m'agradaria exposar, o alguna cosa. Quina edat tens? 20 anys. Torna quan tingués 40 anys ja parlarem. Però quan jo tenia 40 anys, si havies passat els 20 anys ja era massa vell, perquè havia canviat tot al revés. La seguíem i en un solar apartat ens instruïem al seu voltant. Mig descabellonat ens mostrava les cuixes i ens donava lliçons d'anatomia. Ell ens va dir d'on veiem. La pintura, des de fa bastants anys, que està molt relegada, no? O sigui que s'ha imposat la fotografia, el vídeo, tota una sèrie d'històries, no? I d'invents i de bolais, a més, no? Vídeos molt reïns, una mosca volant, un gatet ben llet, un no sé quan, hòstia, que això, és com, la gent pensa, serà una presa de pèl? Doncs sí, clar que és una presa de pèl, el que passa és que seran molt sabuts i nosaltres no arribem a entendre-los. Doncs no, si a tu sembla que és una boba, és que és una boba, no? I ja està. Perquè ara en els mòbils sí que pots fer unes fotos de puta mare i gravar uns vídeos bé, però fa uns anys els vídeos que gravaven en uns grans així, pues ampliaven una pantalla de 200 metres quadrats, no? Per les instal·lacions i d'això, però en un producte horripilant, no? I, bueno, tot això suposa que passarà com tot, però en aquest moment encara estem depenent d'això, no? O sigui, que pots anar per tot el país
per una banda, tot el que n'hi ha és el que unes quantes galeries que manen en el món han imposat a tots els museus. I tots fan el mateix, igual que vagis a Madrid, Barcelona, Bilbao, que París, Londres, Nova York o Berlín, que veuràs els mateixos artistes, les mateixes coses. Són ells que ho tenen i això és el que volen vendre i això és el que posen. I després d'això, molts inventets de gent jove que com d'altra manera no tenen eixida, acaben tots fent això, que a més costa menys. No existien ni llops ni esperits, ens parlava de l'amor com la cosa més bonica i preciosa. Un estil de denúncia artística? Has tingut algun problema alguna vegada? Ens has contat alguna cosa? Sí, ha tingut problemes tota la vida i seguirà tenint-los. Però perquè el poder això no és algo que li interessa, que ho vull, no? Voldria que es faci el contrari, no? Que pintes ballarines i que pintes coses boniques i floreros i tot això, no? Perquè serà per alguna cosa, perquè vol dir que la pintura sí que transmiteix i comunica, no? Perquè tenen tanta por, no? Que digues coses, no? Tens alguna anècdota? Ara, en concret, en aquests últims anys, tot això es nota menys, però és també d'una forma més civilina, no? Així hi ha una cosa. Abans, Franco, que era més brut, el tancava a la presó o si feia falta i tot, el fusilava. Això ja sí. Però ara no cal fer aquestes coses. No compren un quadre, no? Quina manera? No el donen publicitat. El poden fotre de moltes maneres. O sigui que no cal que el prohibisqui, no cal tancar el periòdic, i el tancaràs tu soles. No el donarem ni un duro, a veure com no aguantes, no? Per això és el que fan. El que passa és que tu sempre tens que tindre la picardia o el que sigui, de tindre uns mínims perquè no puguin condicionar-te, no? O sigui, quan tens que va bé, aguarda, i quan vagi més mal, no? Ara està passant uns anys molt difícils, perquè la pintura tot repercuteix un poc més tard, no? Comença la crisi, que això no és una crisi de moment, això és una gran estafa muntada a consciència, no? Però, bueno, li diuen crisi. En la pintura encara no es nota molt, però ja passen uns anys i al final, clar, no es ven, és molt difícil, la gent l'ha deixat neteta. Antes vendre gravats i tot això era molt fàcil, no? Inclús ja es posava molt de moda que la gent, a casa fulano, li regalem un gravat, no? No sé, que són 300 euros o alguna cosa així, no? Que tampoc és ninguna això. Però bueno, és que la gent, si l'han escanyat de tal punt, no poden comprar-se ni un gravat. Perquè un quadre ja és per algú que... no sé... El 2010 i a partir del 2010-2011 va ser prou... Sí. No, ha anat minvant i paralitzant-se, perquè ha estat difícil, no? Però bueno... Ara pareix que... Ara comença a moure's una miqueta, però bueno, tardarà molt temps, no? Perquè és que hi ha coses que dius, com poden ser tan burros per posar el 21% d'IRPF i el 21% d'IVA a aquestes coses, no? Que mai han sigut un gran negoci, no? I que és difícil moure's al món del teatre, el cinema, els pintors, no sé quins, no? Perquè és que estan allà amunt igual dona, o sigui que inclús aquests anys, en tanta crisi, s'ha venut més pintura que mai en la vida per més diners, però a nivells de Picasso, Matisse i els grans artistes, no? Quadres de 100 i pico, 203 milions d'euros, no? Són animals. O sigui que, com és que han provocat la crisi, han guanyat tants diners, entre ells tenen que gastar d'alguna manera. Però tot el més s'ho han cepillat tot, o sigui, perquè tota la gent que anava podent viure i anar tirant i anar fent, o sigui, el que estava fent un projecte d'una pel·lícula, doncs no ho ha pogut fer. Estava muntant una obra de teatre, doncs te la deixes perquè és que ja no arribes, no? I en tantíssimes coses s'ho han carregat tot, dius. Però sí, el primer any que van posar això, van recaptar menys d'IVA que abans, no? I tu dius, que burros que són, no? Que són més fills de putes que ni ho sabem, no? O sigui, que això ho han fet a posta per carregar-se, no perquè no hi ha ningú negoci ni perquè res, no? Això dona igual,
Que és igual com s'ha encarregat la CAM i Bancaixa, que eren dos caixes importants dins de l'estat espanyol, doncs, què dius? Que es van equivocar i tot això, doncs, segurament ho han fet a vostra, perquè si els valencians ja estem ben fotuts, no? Perquè ens porten romant no 300 anys tota la vida, sempre, no? Doncs ara en això ens han deixat sense unes eines que teníem més o menys, l'empresariat i tot això, per poder tindre el crèdit i funcionar, no sé què, doncs s'han carregat ahir una quantitat de coses, però nosaltres cada volta ens fan més dependents d'ells, al final. Aquests diners tenen que estar en algun lloc, perquè tants diners tan ràpid no Sí, però ells es queden. Però tan ràpid has tu... És que tot això de terra mítica i tantes històries d'aixes, tots són invents que dius, com pot ser tan burro perdre tants diners? No, que ha perdut diners és la caixa que ha quebrat, per posar-los allí, però és que s'han repartit, això s'han guanyat diners, es tenen en Suïssa, o on siga, han fet uns negocis alguns, i el que no hi mai és Saplana, que el cabró, que ho tenia clar, i això no el pillen. Van pillant en alguns, no? Però dius, els negocis que han fet aquesta gent a costa de que perquè hipotequen o quebren un país, no igual, si ells no senten valencians ni res. Terrorisme financer, que es diu també. Sí, jo sempre això m'ha quedat al·lucinat de que aquesta persona, no, Saplana... Que ell va dir ja pronte i ràpid que ell entrava en política per forrar-se. Ni així no l'han enxampat, és el listo el tio. N'hi hauria que, no sé... Però com n'hi ha una educació que estaves comentant tu, per a fer-nos més tontos, pues la gent encara no acaba de tirar-los, de fer-los fora. Com la gent, a més, té això de que, home, és que jo si pogués també faria el mateix. Home, doncs no. I creuen que tothom ho faria. Doncs jo no faria el mateix. I ara sé que la majoria de gent faria el mateix, però jo no penso fer-ho. Encara, si a mi em poses ahir els diners i jo no els pilles i no són meus. Vivim ara mateix un moment històric de molts canvis a nivell internacional, a nivell nacional. Tens algunes obres pensades de denunciar o per a representar alguns fets importants del moment històric que vivim? Per exemple, Trump, s'ha d'ocorrir fer alguna cosa És que ens resulta tan antipàtic que em costa. No sé si al final eixirà en el guanyar. Però, jo, de totes maneres, de tot el que vaig veient, vaig recollint i vaig retallant sempre imatges, vaig guardant més, no? Vaig fent una tria, no? I les coses eixen després, no? O sigui que quan... Si dic, ara vaig fer una sèrie sobre manifestacions, doncs tinc material de manifestacions des de no sé quan, perquè he anat recollint imatges, i tria, i d'ahir, quan més possibilitats és de triar, doncs millor pots fer les coses, no? Però tot això... recopilació de Trump. De moment ens resulta massa antipàtic. Encara no, però ja ho veurem. Però és que hi ha personatges com Aznar i Bush i tot això que són tan indecents, no? És que el Bush, ell és un golfo, el Blair és un il·luminat i l'Aznar és un subnormal. L'Aznar és el tonto del poble que com a president, però que són psicòpates, són gent que s'agrada fer mal a la gent i fer patir els demés, no? Tu veus la cara que tens ara, de malalt mental. Hòstia, tio, ja estan manant d'aquest país, no? La cosa més bonica i preciosa, sense pecat, ens ensenya a ballar, a cantar i estimar, que això ella era la que més sabia, amb una floreta al cel. Creus que n'hi ha motius també per a l'esperança? Això sempre, perquè l'avantatge del ser humà és que sempre té, en el fons, algun resquici que diu, bueno, tot anirà millor, tot ja s'arreglarà, i a més que sempre s'arregla. Perquè per foto que estigues, per un dia estàs content. Ja està, doncs bé. Perquè no és només les circumstàncies de fora sempre t'influïxen, no? Però també hi ha un ànim interior, no? O sigui que això és intransferible, no? A més que som un poble de gent contenta, al fi i al cap. Que tu mires els països tan avançats nòrdics escandinaus, són més avorrits que un ostre o que un hòstia dins d'un copó. I són gent gelada i lenta per reaccionar, no?
sobretot això de l'hospital. Ara, enguany, s'han fet ja 3 exposicionetes en Noruega, però si això fos al revés, i portem ja 30 o 40 exposicions de l'hospital, si hagués sigut al revés que en Oslo o on fora, un poble d'allà, reconegueren alguna batalla dels alcoians que havien fet, no? Hòstia, que hem anat a autobusos i de tot, no? A veure allò, però ells són molt, van a poc, no sé, tots s'ho pensen, no sé. Potser de 20 anys reaccionen, no? Però així en feia un fotiment d'exposicions. Al fi i al cap és un gran homenatge d'un poble allà perdut, que és Alcoi, no? Que reconeixent una cosa solidària que tan bonica i tan d'això, no? Pues ja haurien de moure's i espavilar-se, no? Però no, es costa. Es costa molt. Com va ser la història de l'hospital sueco-noruego? La coneixes tu? Això més o menys el culpable és Àngel, no? L'Àngel Benito, no? Perquè ell ha estat tota la vida treballant sobre aquests temes, sobre aquestes coses, va trobar el material fotogràfic, no? Casualment, no? I entonces va dir, home, a mi és un tema que sempre m'havia interessat, m'havia agradat, i també que, com tot, ja m'ha anat descobrint un poquet tard, no? Perquè jo de xicotet el que diem, el sueco, sentia per l'espatlla, allà el sueco, això on és, el viaducte? Ah, vale. Però el sueco ja no sabien què volia dir, ni què era, ni res, perquè en aquest temps no se'n parlava, hi havia por, hi havia una tremenda repressió després de la guerra, i la gent no en parlava d'aixes coses, no? I després ja de major ja sí que sabia, ja havia tingut contactes, algun llibre, alguna cosa. Què fas mirant per allà darrere? Estàs espiant-vos, tenim una espia a l'esquena. I va ser l'Àngel que va dir, home, podríem fer, i com m'agradava el tema, doncs passa'm tot el material que tingues, no? I va dur totes les fotos i vaig començar a triar i a veure, a seleccionar. Al principi tenia idea de fer-ho diferent, que pensava ampliar fotos i pintar-les algun tros o fer alguna cosa així, no? Però no donava de sí, perquè ampliaves i com les fotos eren d'aquell temps molt xicotigues, estaven estropejades, però si ampliaves es perdia tot, no? Entonces el que vaig fer és de les fotos pintar-les en tamany així, perquè poguérem escanellar-les bé, no? Entonces ja tenim un material de base per fer l'ampliació que volguérem, no? I d'ahir va així la cosa, no? Entonces, també dins d'això hem fet sempre aquests quadros que tots participen dels colors de la República, no? I contar un poc la història des d'un principi, quan comencen en els països escandinaus a manifestar-se, per solidaritzar-se en el poble espanyol, en la República, a recollir diners, després que viure, i quan es da compte que tenen molts diners, doncs fem un hospital, no? On ho podem fer? Doncs busquen la República, acabava de fer l'edifici com a escola industrial, però no s'havia ni inaugurat, no? I per aquest edifici està bé. L'únic que vam fer és ampliar-li la dotació d'àuia, perquè per l'escola era suficient, però per un hospital no, i van augmentar la canalització de l'àuia. I 4 reformes. Van començar en 100 llits i van acabar en 1.400 crec, més 3.000 presoners que van posar en els sòtans, no? Els mateixos ferits van quedar tancats i eren rojos. Després va ser presó. El Valls va estar en aquesta presó, en Joan Valls. I vols estendria Joan Valls en aquesta època? No sé, ho hauria de calcular, però sí. Però és que l'alcalde socialista, veus tu el que és un alcalde socialista del PSOE, que havia salvat empresaris i capellans i tot això, perquè no es mataren, no? I el van fusilar, un home que no havia fet res ell, no? A este que li va fer l'homenatge, no?, del cor, no?, l'alcalde que li viene Evaristo Botella, no? Sí, que era socialista, no era, que sé, ningú... Una persona, segurament. Sí. Jo tinc entès d'una que em va dir, diu, que el dia seguint que el van matar-ho, això, al matí, la gent anava dient, heu matat a una bona persona. Anaven dient per al coll, anaven dient això. I Banyó, que era un anarquista, que l'únic que era un tio que tenia molt palique, perquè no havia fet res, que l'únic que feia era parlar, no? Bueno, parlar i fer mítings i coses d'això, no? I que els reis de l'Orient
no existien ni llops ni esperits. Ens parlava de l'amor com la cosa més bonica i preciosa, sense pecat. Ens ensenya a ballar, a cantar i a estimar, que això ella era la que més sabia. Amb una floreta al seu cap i un mocador negre al coll i faldes llargues i un cigarret, va ser la riota dels grans, la mestra més volguda dels infants. Ara de gran compré